Un total de 9 fires del sector turístic, tant estatals com internacionals, seran les que visitaran durant aquest 2018 24 ens turístics i privats de la Costa Daurada sota el paraigües del conveni Corner, que impulsa per 15è any consecutiu el Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, un acord de promoció en aquests esdeveniments turístics i que també preveu diverses accions promocionals en matèria de campanyes publicitàries i de captació de diversos mercats, que enguany augmenta el seu pressupost en un 20%, arribant als 287.000 euros. Des de l'ens supramunicipal es destaca la importància del sector turístic en l'economia del territori i la necessitat d'ajuntar esforços per a una promoció global de la destinació. Estem davant d'un sector molt fort, el del turisme. Estem davant d'un sector que creix, al qual em refereixo, i naturalment no podem de cap manera afeblir les polítiques d'impuls i la conjunció d'estratègies compartides per a fer possible que aquesta consolidació i aquest creixement i aquesta potència vagin endavant. La primera de les fires en què participaran de manera conjunta els diferents ens signants serà Fitur, que comença aquest dimecres a Madrid.